escoltar la música, encara que no com ens agradaria, perquè evidentment voldríem veure-la pel carrer amb tots els festers i festeres gaudint, no? I tota la gent convidada, perquè en aquests dies la veritat és que Cocentaina s'ompliria de gent, d'alegria, i ens queda aquest sentiment, no? Un poquet. Com han vist vostès, m'acompanya, ja tenim a la primera de les nostres convidades, la regidora d'Hisenda, Mariona Carbonell. Primer de tot, Mariona, moltes gràcies per atendre-nos en un dia molt significatiu, molt especial i un poc estrany, veritat? Sí, bon dia a tots i a totes, i la veritat que és un dia amb molta enyorança, perquè ja és el segon any que no podem celebrar les festes de moros i cristians així a Cocentaina, igual que a la resta de poblacions de la Comunitat Valenciana, però sí que és de veres que és una llàstima per aquesta situació, que és el que toca, està clar, i el primer que toca és responsabilitat, però avui Cocentaina té molta enyorança per no poder celebrar l'inici de les seues festes. Jo comentava darrere, mentre que escoltàvem la música, el fet de... Ai, quin este sentiment que ens corre per dins, perquè l'any passat d'alguna manera ho vam assumir, era el que tocava també, un sentiment també de pena, però enguany ja encara ens costa més, i es fa un poc més costera amunt. Sí, la veritat que sí, estàvem comentant ara que un any, es passa i tots pensàvem, tornarem a 2021 i ha sigut un poc una tristesa, però com hem dit és el que toca, no està en les nostres mans, està en les nostres mans complir en la situació en la que estem, però sí que és de veres que avui tenim una enyorança molt, molt gran. Vos hem portat fins ací, fins a la casa de la festa, perquè d'alguna manera sí sempre la festa està viva, la ui, mare de Déu, no se miren, no mig la paraula avui, la recordarem des d'ací i compartir-la també amb els diferents convidats. Mariona, jo sé que des de l'Ajuntament, des de les teues àrees també de gestió, doncs és important aquest recolzament al món de la festa, perquè hem vist molts sectors que estan afectats, però sí que és cert que la festa porta 2 anys sense eixir al carrer i tota la indústria festera i l'artesania festera està passant un man, i sé que des del consistori treballeu per a garantir que estiguem tots i totes quan puguem tornar a fer la festa, és així? Sí, sí que és de veres que és un dels sectors, com molts altres, dels més afectats per aquesta situació, i aleshores vam decidir incloure's en la segona fase de les ajudes parèntesi que des dels ajuntaments hem gestionat, i en la primera fase es van vindre publicats les activitats específiques que tenien que podien sol·licitar aquestes ajudes, i ja en la segona fase de les parèntesi, que ha finalitzat fa unes setmanes, sí que és de veres que vam incloure aquestes activitats de l'artesania del món fester que estiguen així a Cocentaina. És important perquè Cocentaina, sí, destaca per moltes coses, jo sempre ho dic, però en aquest sector la festa és molt important per a Cocentaina, tant per els vestits com per la música, ballets, etc. que té. Vull dir, és important sentir-se recolzat per a dir, quan tornem és que és important, quan tornen les festes al carrer necessitem que estiguem tots i totes. Cocentaina és la cuna del món fester, també és un dels pobles de festes de moros i cristians i de tot el que comporta aquest món, molt important. Tenim professionals, autònoms, artesans, d'estratges i de vestimenta festera molt importants així a Cocentaina. Tenim la música festera del nostre poble, que dir, Gustavo Pascual Falcó, el mestre Pérez Vilaplana, Francisco Valor, entre altres. Ballets també tenim de molta rellevància i jo crec que som cuna de la festa de moros i cristians. Què tinc que dir jo d'ací de Cocentaina? Però jo ho ratifique perquè és cert, és cuna de festes de moros i cristians. D'ahir el sentiment que estem tenint tots i totes de ai, quina llàstima que no puguen eixir, perquè fa bon temps, la situació ha millorat gràcies a la vacunació, encara que sabem que hi ha sèrie de repunts, afortunadament és menys greu la situació sanitària, però sempre des d'ací, prudència, siguem responsables, quan millor vença aquesta situació, més prompte podem tornar les festes al carrer. Mariona, com serà aquest moment en què tornen les festes al carrer? Pues m'emociona i tot de pensar-ho, la veritat,
però sí que és de veres i com a festera que sóc des de que vaig néixer, l'esperem amb moltíssima emoció. Jo crec que tot el poble de Cocentaina, festers i no festers, músics, professionals artesans del sector del món de la festa, ballets, jo crec que esperem aquest moment amb molta il·lusió. I la veritat que no m'he parat a pensar perquè bueno, tenim tanta gana que la veritat que no ho hem pensat. Però bueno, jo crec que serà un moment, quan tornem a cantar l'himne de les festes, de la festa, jo crec que serà un moment molt emotiu i que més d'una llàgrima eixiran dels nostres ulls. Jo penso que sí, avui també segur que se'ns escaparà alguna llagrimeta, però bueno, jo sempre m'agrada pensar d'on venim, on estem i esperem que el pròxim any siga millor, sobretot també per tot aquest recolzament que necessita també la indústria i l'artesania festera i que així a Cocentaina, com en altres ciutats i pobles, hi ha molt d'interès per continuar mantenint-la, potenciant-la i gràcies a totes aquestes ajudes en aquest moment que ens han fet, és una manera de protegir-les. Pressupost, i quan vam elaborar les bases de la segona fase de les ajudes parèntesis, un dels primers sectors que sabíem que anàvem a incloure era el sector de l'artesania del món fester d'ací de Cocentaina, perquè pensem que necessiten el nostre recolzament i ja el dic, va ser un dels sectors que ni s'ho van pensar el poder incloure's i que aquestes empreses i professionals autònoms pogueren sol·licitar aquesta ajuda sense cap tipus de problema. Doncs així ha sigut, esperem que no necessitem més d'aquestes ajudes perquè serà bona senyal perquè podrem eixir i voldrà dir que la festa està viva al carrer. Mentrestant, gràcies a aquest recolzament mantindrem aquesta flameta, aquesta flama viva i mantindrem l'esperit viu, encara que sigui a través de les pantalles o cadascú en les nostres cases, en el nostre interior. Moltíssimes gràcies, Mariona, per atendre-nos. Jo espero veure la veritat que desfilarà la família, que jo m'imagino que també es farà molta il·lusió. Sí, i gràcies a vosaltres també, com sempre, per poder transmetre les no festes d'alguna manera a tota la gent que estiga veient-nos i per almenys, com bé has dit tu, el mantindre la flama de la festa aquests dies. Doncs moltíssimes gràcies. Jo espero, Mariona, de veres, anunciar aquest moment de ara sí que tocarà. Doncs gràcies per atendre-nos, gràcies per el vostre treball. Bé, i continuem. Gràcies a vosaltres.